El projecte Viatjant per les Religions del Món és un projecte que ha estat finançat per la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya i la GAVUR a través d'una convocatòria de projectes de recerca RELIC 2023 i ha estat executat per la Facultat de Turisme de la Universitat de Girona. Aquest projecte neix de la necessitat d'identificar o saber quin és el coneixement que els estudiants universitaris tenen de la diversitat religiosa. A les aules cada cop ens trobem amb més diversitat i no sempre ni els mateixos estudiants ni els professors sabem com gestionar aquesta diversitat. Per tant, a través d'aquest projecte el que pretenem és identificar quin és el nivell de coneixement de la diversitat religiosa, al mateix temps que també preparem tota una sèrie de materials pedagògics i tota una sèrie d'accions de sensibilització per millorar aquest coneixement. A nivell de metodologia de treball hem tingut dos grans blocs. Un que ha estat més a nivell de recerca i un altre més a nivell d'accions de sensibilització. En l'àmbit de la recerca, vam començar realitzant un qüestionari per identificar quin és aquest nivell de coneixement a les aules. Aquest qüestionari tenia preguntes sobre les diferents religions, les principals religions, en aquest cas, cristianisme, islam, judaïsme, budisme i hinduisme. El qüestionari es va passar a tots els estudiants de grau en turisme de la Facultat de Turisme de la Universitat de Girona. Posteriorment, i per completar els resultats obtinguts en aquest qüestionari, es van realitzar dos focus groups amb estudiants també de la facultat per saber una mica més quin és aquest nivell de coneixement i no tant només això, sinó quina percepció tenen els estudiants sobre aquesta diversitat religiosa a les nostres aules. A nivell d'accions de sensibilització, s'han realitzat una sèrie de xerrades amb l'alumnat. Bàsicament es van realitzar dues sessions amb quatre professors convidats, dues a cada sessió. La primera sessió va tractar temes sobre el sufisme i la fe bahai, amb en Khalil Bárcenas i la Katia Bogli. La segona sessió es van tractar les religions del llibre, en aquest cas sobretot islam i judaïsme, amb algunes pinzellades de cristianisme. I vam comptar amb la participació de la Dolors Bramont i en Joan Ferrer. A part d'aquestes xerrades, s'han elaborat una sèrie de materials pedagògics sobre aquestes cinc religions que també es van preguntar en el qüestionari. Islam, judaïsme, cristianisme, budisme i hinduisme. Aquests materials pedagògics estan disponibles en obert i es fan servir com a material docent per les diferents assignatures, no només del grau en turisme, sinó de la facultat. El principal resultat obtingut arrel d'aquesta recerca és que hi ha un gran desconeixement per part dels nostres estudiants de la diversitat religiosa a les aules. Analitzant els resultats del qüestionari i sobretot dels focus group, el que veiem és que la majoria dels estudiants desconeixen no només la seva pròpia religió o tradició religiosa que potser els ve més culturalment, sinó que també desconeixen la realitat de les altres tradicions religioses. Justament per això, una de les aportacions importants ha estat poder elaborar tots aquests materials pedagògics per treballar sobre aquesta sensibilització. En els focus groups, una de les coses que es va posar de manifest va ser, sobretot per part de l'alumnat, el poder realment treballar més amb aquesta diversitat, ja que consideren que és un element clau per entendre el món en el que viuen i, sobretot, també per afrontar diferents situacions en l'àmbit professional i en l'àmbit personal. Especialment en el turisme, es va destacar el fet de que es tracta de persones que viatgen a molts llocs del món o rebem persones que venen de molts llocs i, per tant, conèixer aquesta diversitat ajuda a ser millors professionals.